por Donosti. Sí, bueno, es que tenía un viaje y nos íbamos con unos amigos nos íbamos a Bulgaria, pero con esto del COVID, pues bueno, no pudimos ir y a última hora, pues como yo creo que media España improvisó hacer el Camino de Santiago. Y de hecho lo empezamos aquí en el aeropuerto. La primera etapa fue desde aquí, desde Hondarribia a Donosti. Zurekin mintzo direla diote xoriek Esan zer kanta egin dizuten Zein gertu gauden sentitzen alden Acabo d'arribar a Sant Sebastián. Estic supercontenta d'estar aquí, la veritat. Tinc una habitació preciosa. Fa un sol increïble, mireu això. Hola! Fa bon dia, fa calor. Així que he decidit, para despejar-me un poco, anar a la platja de la Ondarreta, que la tinc com a 6 minuts caminant des de l'hotel. O sigui, estic supercontenta. I després seguim. Ditzen alden amaiurren Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek Mendikate honek lotuta Zure zauria nirea da Ta kantu hau biona Erkidetasunaren bozera maile Xoriak mugaren bestalde Jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe Testari dute larrumpera ere kantulirainez Hola, bona nit. Estic aquí a l'hotel a Sant Sebastián i res, volia fer aquest vídeo a part de per fer una mica de blogging per Sant Sebastián, que si no ho he dit ja al vídeo he vingut perquè tinc una xerrada, faig una xerrada a un curs d'estiu, un curs de verano de la Universitat del País Basc i m'han convidat a que parli d'un estudi de cas que he fet durant la tesi i res, he vingut a això, espera que no sé si estic ben enfocada, he vingut a això i estic aquí 2 dies i mig, quasi 3 i res. En veritat, a part de fer el blogging, doncs, m'agradaria, vull ensenyar com aquesta part de la meva feina que, per qui no ho sàpiga, jo soc investigadora, ¿vale? Que és que no sé per què em ric quan dic això, perquè és la meva feina, soc investigadora. L'únic és que jo crec que és com que tenim aquesta imatge de la investigadora, de l'investigador, en plan, con la bata blanca, con sus probetas, una persona antisocial i, no, mira, els investigadors també fan aquesta pinta. Llavors, crec que la meva feina és com molt difícil de comprendre per molta gent, ho sé, ho entenc, perquè jo abans de ser-ho tampoc tenia ni idea del que fan els investigadors i les investigadores, i llavors jo volia com explicar una mica què es fa en què consisteix, no? Llavors, avui, aquests dies estic fent una de les parts o una de les tasques que fem, que és la de la difusió de la recerca, que jo crec que és una de les tasques que més m'agrada. No diria la meva favorita, perquè realment, després de 3 anys fent la tesi, m'he adonat que gaudeixo de fer molts tipus de tasques diferents. Jo què sé, al principi, quan només llegeixes i llegeixes molt sobre un tema que t'interessa abans de començar a investigar, abans de començar a analitzar res, sempre mires el que fan els altres.
pues això m'agrada molt, la veritat, sobretot al principi del doctorat, que és quan més fas això, a mi em semblava increïble que em paguessin per llegir i aprendre sobre un tema que m'agrada. També després com que altres tasques tipus investigar, o sigui, ficar-se ja amb les dades, ficar-te a fer anàlisis, també és una que m'agrada molt i ho he gaudit molt. Un altre tipus de tasca que potser és el més tediós de fer recerca, crec que és escriure papers científics, que realment també ho he gaudit més que res perquè per mi ha sigut un aprenentatge i encara ho continua sent, la veritat. I m'ho prenc més com un challenge, encara que crec que potser la part més mandrosa. I com que ho faig en anglès, doncs també m'agrada bastant. O sigui, no és que m'agradi, però és com que sento que estic aprenent alguna cosa. I estic aprenent a escriure en anglès i estic aprenent a escriure un article científic. I després doncs, potser una altra o la final és com la difusió, que ja sabeu que a mi m'encanta explicar coses, sobretot les coses que faig. I tot el que tingui a veure amb explicar m'agrada molt i ho gaudeixo moltíssim. I aquests dies estic fent això. I també, volia fer una reflexió que realment jo com que mig l'havia fet abans, però com que ara que estic aquí realment té més sentit que mai. Que és que... a veure com ho explico. Jo sempre, o des que he començat com a prendre decisions més de la meva vida potser laboral o de la meva vida adulta, pues, com la meva màxima ha sigut sempre fer-ho tot o acceptar-ho tot, en plan, si se'm sorgia una oportunitat, sempre he dit que sí a tot, diria que a quasi tot. I per exemple, poso l'exemple del doctorat, en plan, quan se m'ha presentat per davant, doncs vaig dir que sí, evidentment amb moltíssims dubtes, però no sé, suposo que també motivat per com ho han ensenyat els meus pares, de que sempre mon pare m'ha dit en plan que te arrepientes más de no hacer una cosa que de hacerla, i també, jo que sé, ma mare sempre em diu que si al final te arrepientes tot té solució, en plan, no solució, però en plan, sempre pots baixar-te del barco i evidentment baixar-te del barco després de... O sigui, quan prens una decisió has d'anar per aquella decisió i no pots fer enrere les primeres de canvi, no? Per exemple, amb l'exemple del doctorat, no pots dir que sí i als 3 mesos dir no, vale, ja no m'agrada i ja no estic. No, has de caminar una mica amb la teva decisió i si realment estàs fatal, doncs, òbviament deixar-ho. I té uns costos, no? Voler baixar el barco en plan, doncs, tota l'energia que has invertit o tot el temps que has perdut, que en veritat no l'has perdut, simplement doncs estaves explorant un camí. Però sempre estàs a temps, no sé, com que sempre m'ha parlat de ma mare, no? Sempre estàs a temps de, de canviar la teva direcció. I llavors, no ho sé, sento que jo, després d'haver acceptat moltes coses que m'han vingut, moltes oportunitats, és com que m'han portat altres oportunitats i jo no era conscient d'això, o potser sí, però és com que ara estic com rebent, o sigui, estic en un moment que estic com tenint un retorn de totes aquelles vegades que vaig anar com una mica a ciegues, en plan, venga, pa'lante, saps? Perquè se m'ha plantejat una oportunitat i la vaig prendre. Que òbviament amb això no vull dir que tothom ha de dir que sí a tot, perquè si realment creus que no és el teu o que no t'interessa alguna cosa, doncs has de dir que no, perquè també s'ha de saber dir no a la vida. Però si és algo com que estàs així mig dubtós, no sé, a mi m'ha funcionat bé com aquesta filosofia. Òbviament també hi ha feina al darrere, no només és l'atzar ni... No m'agrada pensar les coses així tampoc, no? Però sí que és veritat que jo em vaig ficar en un món que no tenia absolutament ni idea de què anava i, pues, m'han anat portant a coses i mira on estic, no? I estic contenta d'estar on estic, no? I, de fet, el fet d'estar aquí també és producte d'una altra oportunitat que se m'ha presentat, que va ser, Irene, vols venir? O sigui, vols fer aquesta xerrada? I és en plan, pues lo típic, síndrome de l'impostor, en plan, i perquè jo, si millor que ho faci la meva jefa, no? En plan, que
ella, òbviament que sap més que jo perquè porta 50 milions d'anys estudiant en aquest món i sap moltes més coses que jo, però és com que, vale, jo soc jove, tinc com tots els complexos en plan, no soc suficient, no sé què, però has de fer-ho perquè és que si no, nunca te lanzas a la piscina. I, òbviament, ara ho dic com molt segura de mi mateixa i demà tinc una exposició i ja estic en plan. Me van a preguntar una cosa que no sé, jo què sé, potser me quedo trabada, potser no sé què, però, o sea, fríamente ho penso així, has de dir que sí i t'has de posar a prova tota l'estona perquè és que si no et quedes així, estancau. I no sé, pues bueno, era una reflexió que volia compartir. Bueno, potser afegir que, òbviament, quan prens una decisió la prens tu com a persona, però que jo crec que és superimportant també pues, que jo almenys sempre he comptat amb una xarxa de, pues, no sé, des dels meus companys de feina que m'han ajudat, m'han assessorat, pues, pots intercanviar opinions, el que sigui, la meva família, els meus amics, i moltes vegades prens una decisió en plan, vale, va, ho faig, no sé què, i després pues tienes un montón de arrepentimiento, o no arrepentimiento, però com que estàs cagat o cagada o penses que no és el teu lloc, el que sigui, i pues has de compartir-ho amb la gent perquè si no estaríem bé al cap, no? Llavors pues, és com que, bueno, pues també volia dir això, que quedi constància. Que un està on està perquè també tens molta gent que te recolza en el dia a dia, saps? Si no, no estaríem aquí. Però ni jo, o sigui, ni ningú, saps? Bueno, ningú va sol per la vida, penso. O potser sí, però crec que vas millor quan tens un matalàs de gent. Amb qui consultar, amb qui, bueno, compartir ratllades, o és igual compartir victòries també, o el que sigui. Mendikate honek lotuta zure zauria nirea da ta kantu hau biona itxasargia testigu da zeuen urratxa geurea da ta itzulera denona salgara xorieri mintzo diren xoroak izan da betiko Zuhurrago gara izango xoriekin mintzatuz gehiago. S'ha acabat el curs. Ai, estic molt cansada, de veritat. Ha sigut, no sé, una mica de tensió i també d'atenció a la resta. I, bueno, està guai perquè veus que més gent està treballant sobre el teu tema i no te sientes tan sola, la veritat. I no sé, està guai perquè, bueno, pues aprens els altres, que també està bé. I coneixes a gent, el networking, i ara de fet estic anant a la platja perquè la gent ha dit, del curs ha dit d'anar a la platja i és en plan, bueno, pues yo voy a acabar unas cosas, pero es en plan, no voy a ser yo menos, van a estar todos en la playa y yo en la habitación del hotel, així que bueno, aviam si me'ls trobo. Una mica risses, la veritat, veure'ns tots en biquini, però bueno, suposo que forma part de, no sé, de la gràcia d'estar in situ en un lloc en platja, com Donosti, i bueno, no sé, que al final és normal tothom. A veure, fac motos, de veritat. Gehiago Mendikate honek lotuta zure zauria nirea da ta kantu hau biona. Pues aquí estic, he vingut a la Conxa a dar un passeïto, com si no tingués feina a fer, però
no? Així que res, aquí estic, si fos jubilada. Gent, és que jo la flexibilitat horària me la prenc en sèrio. Després treballem fins a 1, però mira això, saps? Zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itsasargia testigu da, zeuen urratsa geurea da, ta itzulera denona. We recommend you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. When the seatbelt sign is switched off, you may use larger electronic devices